Un any, 52 setmanes, un repte fotogràfic. Aquesta setmana toca fotografiar una fruita. Hem fotografiat persones, colors, formes. Aquesta setmana us proposo practicar la fotografia de bodegó en qualsevol tipus de fruita que tingueu per casa. La idea és senzilla, qualsevol tipus de fruita ens serveix. Això sí, és el moment ideal per deixar anar la nostra imaginació, la nostra creativitat i agafar qualsevol tipus de fruita i fer una foto diferent de la que faria qualsevol persona amb una càmera de fotos. Imagineu-vos per un moment que una revista o el diari de la vostra zona us encarrega una foto per il·lustrar la portada o una notícia. Quina foto faríeu? Aquest és el repte, pensar i fer una foto diferent i creativa de qualsevol fruita que tingueu per casa. Això és tot. Felicitats perquè ja portem més de la meitat dels reptes d'aquest projecte 52. Dir-vos que ja estic preparant els nous vídeos, ja he parlat amb nous convidats i ja tinc clars tots els reptes d'aquí a final d'any. I només dir-vos que ara ve el millor. Com sempre, recorda pujar la teva foto amb l'etiqueta Projecte 52, Foto 28, dona suport a aquest vídeo fent un m'agrada, seguim-nos a Twitter, Instagram, Facebook, on te vulguis i sobretot, passa-t'ho bé disfrutant de la fotografia. Ens veiem fent fotos.